Per qui no ens conegui, tenim un disc i un EP que podeu escoltar al MySpace i tal, i fem un rock així ballable i com li vulgueu dir. I bueno, doncs aquí estem. Mai hem estat en un backstage tan guapo, veient Colón i el Port, i bueno, pues, realment és una oferta molt bona per la gent, perquè és un concert, són 3 dies que són gratis, ara que ve el bon temps, i què més dir, no? Que és un luxe estar aquí amb grups tan bons i bueno, pues, divertint-nos. La setmana que ve estarem a Ràdio 3 gravant el programa aquest en directe, i aquest estiu no farem gaire gira perquè estarem composant, estarem en un estudi gravant noves cançons. Pot ser que surti algun bolo por ahí, però de moment estarem bastant concentrats en fer nous temes.